Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch. Close your eyes with me, start imagining a world full of love. We can change the stars with our hands and hearts, make them shine on us. But no, no, don't worry, darling, they won't stop staring, but soon they'll be caring. Come from near and far with their hands and hearts, 'cause it's time to stand up. Oh, the world is changing, and all I'm saying is we gotta believe. I'm a drop of water, but you know together we're the ocean deep. The time is always right to open up your eyes and be the flickering flame. We can light the corners, shine through all the borders. Deep down we are the same. But no, no, don't worry, darling, they won't stop staring, but soon. Bon dia, avui ens trobem a l'Institut Narcís Monturiol al taller d'automoció amb Carles Comte. David Castanyer. Marc Barris. per a preparar el material solidari que portaran a un ral·li cap al Marroc. Quan i per què us vau plantejar participar en aquest ral·li? Nosaltres estudiàvem aquí ja des de fa un parell d'anys i en Carles va ser el primer que vam conèixer que anava a aquest ral·li i com que ja vam participar en el seu projecte des d'aquí estudiant la mecànica que tenia el cotxe i ajudant-lo a preparar el seu projecte, doncs ens va fer gràcia participar-hi. Quants alumnes participen en aquest projecte? A aquest institut només 3, però en tota Espanya són uns 150 cotxes que uns 300 persones. Quines característiques ha de tenir el cotxe per poder participar? Des de l'organització demanen que siguin cotxes de més de 20 anys, no poden ser amb la tracció a 4 rodes, han de ser o davanteres o traseres, per lo que es poden veure també BMWs, i no poden superar els 1.400 centímetres cúbics, per lo que moltíssima gent tira pels models tipus Panda o Volkswagen. Ja esteu a punt o encara us falten coses per preparar?
Ja ho tinc quasi tot, falta la maleta i poques coses més. Qui conduirà el cotxe i va algun més? No hi ha ningú més, som 2 persones i entre totes les etapes ens anirem tornant entre pilot i copilot. Quants quilòmetres té el recorregut i quan es triga? Bé, el recorregut té més de 1.500 quilòmetres, comptant el tall fins a arribar a Meknès, que diguéssim que és el punt de sortida, que ja des de Tànger a Meknès tens uns 400 quilòmetres previs abans de començar. Quants cops heu participat? Podríeu explicar alguna anècdota? Sí, mira, nosaltres hem participat en la darrera edició, en aquesta edició no participarem i esperem participar en la següent edició. I com a anècdota te podríem explicar que nosaltres no vam poder acabar el rai sencer, doncs vam tenir uns problemes amb el carburador i bé, ens vam quedar una nit treballant amb el carburador, més tot el dia de conduir, tot l'endemà tinguent molt malament el cotxe i al final doncs, vam haver que abandonar i preparar-nos pel següent. Com vau tornar? Bé, vam tornar amb l'assistència que ens ofereix el ride fins al ferri i un cop vam arribar a Andalusia, a Algeciras, doncs allà vam buscar un taller i ens van proporcionar les peces que no vam poder trobar en el Marroc. Vau aconseguir portar el material escolar i què és el que sents quan arriba el material? Bé, el material el vam aconseguir donar perquè el material es don prèviament abans de començar la primera etapa, perquè si no hi poden haver moltes desigualtats respecte al pes que portes envers el material. Hi ha gent que poder portarà 200 quilos, hi ha gent que només portarà lo just 50 quilos i clar, de cara al raid és conflictiu això, amb la qual es deixa prèviament. I molta il·lusió, veus molta mainada, porten autocars des de diferents pobles, gent gran, i els tens tots en allà, tu els hi dones els regals i després ja el resto s'ho emporten amb les caixes i ho reparteix la pròpia organització. Fins aquí l'entrevista d'avui. Li volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Pineda de Mar i per Escola i a l'INS Narcís Monturiol per haver pogut fer aquesta visita possible.